1978, la cadena de televisió CBS estrena la sèrie Dallas. Es publica el primer exemplar del Periódico de Catalunya. A Madrid, les Cortes Espanyoles aproven la Constitució. El 27 de diciembre de 1978 es un día memorable para todos los españoles. Aquell mateix any s'estrena el musical de Gris i Superman de Richard Donner comença a volar. La tenista txecoslovaca Martina Navratilova arriba al número 1 del rànquing mundial. I aquell mateix any, el 14 d'octubre de 1978, una nena rebel va arribar al món, Meritxell Riera Serral. Un dia com avui vas arribar a les nostres vides i ens vas omplir de felicitat. Encara recordo quan et portava a la guarderia, rebossaves d'energia. El que més t'agradava era tocar i trencar. Un dia li vas dir a la Ivet, anem a trencar una cosa, i jo vaig pensar, no s'atrevirà. Vas agafar la flauta i zas, dintre de la taula trencat. O quan vas pensar, aquí hi ha moqueta i no es trencarà. Vas sortir a fora de l'habitació i zas, figureta egípcia trencada. O com quan un dia no et trobava en tota la casa i estaves assentada a la repisa de l'habitació mirant al carrer, a una bona altura. Meritxell, estem molt orgullosos de veure l'estupenda persona que t'has convertit. Un any més d'experiències que podràs afegir a la teva vida. No deixis mai de lluitar pels teus somnis. T'estimem, que tinguis un feliç dia a aquest dia tan especial. Per molts anys. Bueno, Mero Víctor, que t'estimo moltíssim, que de les meves germanes ets la meva germana preferida, tot i que només en tinc una. I res, que moltes felicitats, que ja tens 40 anys, que sembla mentida lo ràpid que passa el temps i res, que estic molt orgullosa de tu. Un petó. Jo me'n recordo de moltes coses, però la Mary no sempre ha sigut una cabra loca, i oi, la Mary, que cabra que està, no? Ella sempre ha procurat que tots estiguem bé, d'ajudar-nos, a part com que era la més gran, doncs, bueno, tenia més força. Però me'n recordo un dia en el mar, que, no sé, jugant, les tres, se'n van portar la corrent, vinga, emportar-se amb la corrent, i Mary, que no puc més, Mary, que no puc més. I la Mary, pues, pobreta, pues, em va agafar i em va portar cap a la voreta. Com aquestes moltes. M'ajudava quan jo no podia més amb el menjar, que em passava sovint. I estava jo aquí a casa amb les mandonguilles, que ja no podia, que em feien bola, que no podia, que ja no podia, i venia d'Amèrica, venia dinada de casa seva, es posava sota la meva taula de menjar i jo li anava passant les mandonguilles. I els macarrons, tot el que no podia, i ella, encantada, sí, ja no. De la Mary sempre m'ha sorprès l'energia que té, que sempre està amunt i avall, pensant mil coses, no para de moure's, i això que jo l'he conegut ja de gran, vull dir que de jove devia ser una cosa terrorífica. Ei, moltes felicitats!
Hola, Txell, felicitats. Bueno, Txell, l'Ivan ens va demanar que et diguéssim unes paraules i com que vam pensar que tothom ho faria des de casa o des de Terrassa, vam dir, doncs podríem anar a l'Índia i li dediquem unes paraules, no? I hem vingut aquí només per dedicar-te les paraules, eh? Que consti, eh? Felicitats, ho celebrem a Eivissa, un petó. I també l'altra cosa que em té sorprès és quan vas a Corramilla, estiguis en pujada, baixada, recta, és que no para, està xerrant tota l'estona, que allò trec el fetge per la boca, no puc parar de respirar com un cavall ferit, i ella bla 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 bla, no para de xerrar tota l'estona, i és una cosa que em té meravellat. Carinyo, moltes felicitats, ja en tens 40, jo com que sóc més gran que tu, ja he madurat, mira. Doncs moltes felicitats. Estem davant d'una de les 7 meravelles del món, però la Txell és més meravella, oi? Oi, tant que sí. Tu ets més meravellosa. La veritat és que venir a aquest país m'ha fet pensar molt en el nostre viatge a Uruguai. Inclús els olors, Txell? I mira que són continents diferents. Però m'hi ha fet pensar molt, he recordat molt aquell viatge i és una de les coses que realment guardo dins la meva motxilleta de la vida, que esperem alguna vegada poder tornar a repetir, qui sap, quan els nostres fills siguin una mica més grans, no, Txell? I, bueno, i a part d'això, que és una persona estupenda i meravellosa que ens estimem molt. Felicitats! T'esperem aquí, a veure si vens. Bueno, doncs, espero que hagi sigut una gran sorpresa. Moltes i moltes felicitats, que tinguis un gran dia i un feliç any. L'any que ve ja te tornarem a felicitar. I fins molt aviat. Que vagi bé. Sí, recordeu també quan anàvem a Sant Llorenç Savall, a la Maricel, allà al carrer, també com baixàvem la bicicleta al carrer del claustre, va... El Montero, que estaba deseando que fueseis vosotras para meterse, dejaba los cocos que le ayudaba a su padre y salía corriendo, vale, y el padre detrás de él. Quan també a l'avi li tenia que posar en els calaixos de casa tot de panys, perquè obria els armaris, obria també els calaixos. Sí, la Ivet i la Meri, que volien obrir una pastisseria. Pastisseria Meri Ivet. La Meri Ivet. Com és la Meri? Hola, felicitats. Moltes felicitats, bonica. Res, estem aquí doncs per recordar una mica algunes anècdotes que hem viscut juntes perquè fa molts anys que ens coneixem i no sé, per exemple... Quan se't va ocórrer tallar del serrer i et va quedar allà un quiqui una miqueta estrany li deia que tenia nom, li deies el quiqui. El quiqui. O el dia que vas venir a classe amb el mando a distància pensant que era la calculadora. Meri, moltes felicitats, moltes felicitats. En desitgem des d'aquí. Moltes felicitats. Moltes felicitats, tieta Meri. Desitgem que aquests 40 siguin tan fantàstics com tu. O, per exemple, el dia que vas conèixer l'Ivan, que estàvem allà al que era el Basbé. Estàvem presents. Moltes vegades que ens havíem castigat juntes, no? El Toni Vidal, la Mariona... No tinc la parella per felicitar-te, però desitgem molt bon dia i que passis una festa molt animada. I no et preocupis per l'edat, no és important. I el realment important és com et sents, l'energia que tens i la gent que et rodeja. Un petó. Hola, Meri! Moltes felicitats! Els millors desitjos per la volta 40 al sol. Moltes felicitats i moltes facilitats per aquest nou any i aquesta nova etapa. I res, que tot i que no ens veiem el que voldríem, doncs que me'n recordo molt de tu, vale? I de la manera en com ens llevaves a les 8 del matí quan estàvem a Uruguai, a Rochato, que ahí está grabadito. Un petó des del Pirineu francès. Cuida't molt, amore. Moltes felicitats, Meri! Que siguis molt feliç!
o algun viatge que vam fer a Bielsa, que van passar coses que ara no explicarem. Bueno, i moltes altres coses. El gazpacho vas dir? Ah, no. I el dia que vas dir que el gazpacho cremava, que allò va ser històric. Sí. Així que esperem que seguim passant moments juntes i que el dia d'avui sigui molt feliç. I molts petons. T'estimem moltíssim. Adéu, bonica. Petons. No tapis el d'això. Meritxell, volem que ens encomanis la teva energia. Moltes felicitats. Felicitats! Felicitats! Perquè el que volem és animar-te pels teus 40, felicitar-te amb un somriure mentre el món va donant voltes i riure fins que arribi l'aire. Memoritzar tots els moments amb tu. Guapa. Per 40 més, eh? Vinga, la nostra xolla! Com a mínim! Meritxell. Aprofitem aquest moment per dir-te... Gràcies per aparèixer a les nostres vides. Gràcies per fer el nostre fill tan feliç. Gràcies per aquests nens meravellosos. Ets una bona mare. Gràcies per ser com ets. No canvies mai. Feliç cumpleaños i que siguis molt feliç els propers 100 anys. T'ho mereixes. Petons i una abraçada molt forta. Mamà, moltes felicitats per aquests 40 anys. T'estimo molt. Moltes felicitats, mamà. Que gran. 40 anys ja. T'estimo molt. Carinyo, pensaves que no sortiria o què? Res, que volia dedicar-te unes paraules, que sóc molt feliç al teu costat. Ja fa quasi 20 anys que vam començar la nostra andadura, diria que més de mitja vida, per tu, per mi quasi, i estic molt content. Desitjo moltes felicitats i t'envio un petonàs. I mira quin mar més maco, no sé si es pot veure, però avui ha sigut un dia genial. No te n'haig, carinyo. Molt bé, carinyo. Hola, Irene, guapa. Hola. Ei, felicitats. Quants anys fas? 40? No, 40 no. 30? 40 jo, quasi. Però fàcil o difícil? Fàcil. Grau mitjà. Grau mitjà. Ara tot és grau mitjà, no? Vamos, Arnau, chuta! Molt bé!
Maria? Què? Has anat a plegar? Què fa? Molt bé, i el Schuster? Què fa? Digues papa.